Imatges d'avui de matí des de Caladeà, una jornada que està marcada per aquest vent de mestral que ens ha deixat cops moderats i intensos al sector de la Serra de Tramuntana, però també altres indrets, principalment de Mallorca, i amb aquest cel més grisant que en presència d'aquests núvols alts, també alguns núvols baixos, però també moltes estones de sol, sobretot al sector de les Pitiuses, avui cap vespre també cap a Mallorca, i amb aquestes pinzellades que han anat fent i després. Bon vespre, avui han tingut un petit canvi de temps, curt, perquè ja té les hores comptades. Demà, novament, tindrem un temps més tranquil, assolellat i en presència del vent de component sud-oest que ens deixarà molta més estabilitat i temperatures que novament pujaran perquè avui han davallat una miqueta. Avui el vent ja ha fet tanta de presència, aquest vent de mestral, i ens ha deixat cots intensos, sobretot al sector de la Serra de Tramuntana, que en aquest cas, com veiem, al Castell de l'Aro han arribat als 130 km/h, també cap a la Serra del Fabi aquests 120, però també altres punts a Selva, 93, a Pollença, 87, a Palma, per exemple, a la Universitat, també han superat els 70 km/h i altres indrets de l'interior i del mitjón de Mallorca. Mentrestant, a Menorca no ha bufat en tant d'intensitat, ha estat un poc més de component nord, 50 km/h al sector de Mahó, a l'aeroport, i cap a Eivissa, aquests 40, el cop més intens de les Pitiuses. Allà pràcticament no s'ha notat gaire el canvi de temps. I ja dèiem, aquest canvi de temps curtet, aquesta cua de front a les hores comptades, perquè demà el vent ja girarà, i en aquest cas veiem com avui, ara, a hores d'ara, el vent encara bufa en qualque cop moderat de mestral cap al sector del Ponent, però molta més estabilitat avui vespre, aquests colors blavosos, el vent anirà girant, també al sector de Menorca, i a partir de demà el vent gira més de llevaig, més de Ponent, en qualque cop moderat, això sí, no esperant ni molt manco en la intensitat que el dia d'avui, però cap al sector de la Serra de Tramuntana, cap al nord, podrien tenir qualque cop intens, entorn als 50-60 km/h, situació marítima també que anirà millorant durant les pròximes hores, per tant, deixem enrere aquest vent de mestral que avui ha bufat amb força. I tot això ha fet també que davallessin els termòmetres. Avui han tingut temperatures que no estan tan elevades com els dies anteriors, però tot i així han estat suaus. En aquest cas, veiem com a Mallorca, aquests 18 graus a l'interior de l'illa, també cap al sector del Llevant, avui més altes, a Porto Petro 21, també a Son Cervera aquests 20 graus, a Lluc, en aquest cas, ha baixat fins als 14, per tant, ja veiem que no ha fet ni molt manco una fretada, això sí, s'han normalitzat un poc més els termòmetres, però encara un poc per damunt del que seria habitual. El sector de Menorca una mica més baixes, en el mercat d'aquest 16, a Mahó, en aquest cas, cap a l'aeroport, 18 graus, i el sector de les Pitiuses, també de 9 graus a Eivissa, o 20 a Sant Francesc. Demà esperam que novament repuntin aquests termòmetres. Però abans de veure la previsió, anem a repassar les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui i començàvem amb aquest cel marcat per aquestes pinzellades de núvols alts, el vent que començava a bufar amb intensitat. Avui cap vespre ambient també més assolellat, com podíem veure des de Lluc a la Serra, ja dèiem en cops intensos també, en aquest cas cap establiments. I aquestes zones de muntanya que sorgeixen a sota vent, amb aquest vent de mestral, xocant amb la Serra de Tramuntana, s'han pogut observar a molts indrets de les illes, sobretot avui cap vespre, amb alguns intervals de núvols baixos, però amb molta estabilitat, ni molt manco en precipitacions, ha estat un canvi de temps molt curt i amb molt poca intensitat. També des de Santa Ponça, una situació marítima un poquet més alterada, i en aquest cas des de Solla veiem aquests ametllers ben florits, cap al port de Solla amb el vent de mestral, que és pràcticament l'únic vent que entra en aquesta petita badia, una situació marítima més alterada, àrees de forta maror, on es han arribat a superar pràcticament els 2 metres, també el sector, en aquest cas, de Peguera, una situació marítima un poquet més moguda, demà no acabarà de fer-ne, però sí que anirà millorant, en aquest cas, l'estat de la mar, i acabem amb aquestes portes de sol de cel ben rogenca. I anem a veure, a través de les imatges satèl·lit del canal Meteosat, com ha anat evolucionant aquesta jornada, perquè ja ha estat una cua de front i l'únic que ens ha deixat han estat algunes pinzellades de núvols. Avui era baixa, veiem aquests núvols alts que anaven passant per les illes, però amb un ambient ja més assolellat, i aquestes línies frontals que sí que travessaven el nord de la península, però que aquí ens deixaven bastanta estabilitat en conjunt, ja dèiem, només han estat aquests núvols baixos, qualque sector de núvols prims. Avui cap vespre podien tenir alguns núvols més baixos al sector de Menorca i fins i tot qualque ruixat, però seria molt poca cosa. De fet, la previsió ens mostra que això ja és pràcticament història i, novament, l'anticicló s'imposa al sector de la península bastant centrat, aquestes línies frontals i borrasques que circulen pel nord d'Europa i que l'únic que ens farà és deixar alguns núvols prims durant les pròximes jornades. Ja veiem que també encara per divendres una situació de bastanta estabilitat i no serà fins diumenge en principi quan esperam un parell més de canvis. Serà unes jornades, novament, d'anticicló i marcades per aquesta presència de núvols prims. I anem a veure què ens espera per demà, perquè continuarem amb aquesta estabilitat, ambient assolellat, l'anticicló ja s'imposa novament, el vent en aquest cas deixarà de bufar de mestral i bufarà
de component sud-oest, de llevat, situació marítima marcada encara per àrees de maror, qualque cop de forta maror, ones en torn al metre d'altura. Durant el dematí, a primeres hores, encara amb núvols prims, després esperam que tinguem un cel bastant més assolellat en conjunt. Temperatures mínimes, esperam que avui vespre baixin un poquet, perquè ja el vent deixarà de bufar amb intensitat, però encara ho farà amb un poquet de component nord, queda restes d'aire fred i màximes que pujaran. Normalment, demà esperam superar els 20 graus tant a Mallorca i podria ser alguns punts de l'interior de Menorca fregar de 8 de 9. Veiem allà, encara tindrem durant les primeres hores alguns intervals de núvols alts, també qualque núvol baix en conjunt, després un dia molt més assolellat, àrees encara de forta maror al sector nord de Menorca, però el vent ja girarà més aponentat, en aquest cas en qualque cop moderat, però ni molt manco d'intensitat que avui ha fet a Mallorca, 8 graus de temperatura mínima i màximes en torn al 17 de 8, puntualment de 9 graus. El sector de les Pitiures també, mateixa situació, màximes que pujaran lleugerament i les mínimes que podrien davallar en aquest cas cap als 5 graus a Sant Joan de la Britgella amb algunes pinzellades de núvols alts, però en general amb un ambient molt assolellat. La situació marítima, com comentàvem, marcada ja per aquest vent més aponentat, més de llevaig, força 2 a 4, 3 a 4, anirà millorant durant el dia de demà, tot i si encara en qualque àrea de maror, de forta maror, puntualment al sector nord de la Mediterrània. I ja per l'abans, com comentàvem, a partir de divendres, també durant el dematí cel destapat, després aniran arribant alguns núvols prims, poqueta cosa, aquestes línies frontals que travessen pel nord de la península, temperatures que seguiran pujant, les màximes podran novament superar aquests 20, 21, 22 graus, i per dissabte, situació molt similar, el vent això sí de llevaig que bufarà amb un poquet més d'intensitat, qualque cop moderat, i una situació marítima un poquet més alterada, alguns núvols prims en conjunt, ambient un poc més tapat, i si diumenge davallaran un poquet els termòmetres i cel en general més tapat, tot i així no esperant precipitacions, seran núvols mitjans i alts en conjunt, per tant, ja dèiem, de moment, tranquil·litat, anticicló, i veurem a partir d'aquest març com es presenta el temps. Nosaltres avui vos deixem amb unes imatges de Formentera d'aquesta jornada, que acabo de passar molt bon vespre i fins demà.